Atura't un segon. Pren-te el temps d'obrir la finestra. Mira el cel, al carrer, a les altres finestres. Aquí es respira alguna cosa especial. Alguna cosa que no acabes de saber què és. Uns diuen que és el sol. D'altres, el mar. Hi ha qui afirma que és la muntanya i qui assegura que es tracta de la platja. La gastronomia d'autor, el disseny, l'arquitectura, o potser és fruit de la nostra història. També pot ser la gent, la seva creativitat o el seu seny, o aquesta cultura de la feina ben feta. Hi ha qui parla de Gaudí, qui parla de Miró. Fins i tot hi ha qui diu que és per Messi. Potser és que és una ciutat moderna i cosmopolita. O potser és la forma propera i senzilla que tenim de viure-hi, com si fos un poble. La innovació tecnològica, l'artesania, la barreja de cultures... Sí, Barcelona té tot això. Però hi ha alguna cosa més. Alguna cosa que sents cada dia, però que ni tu, ni jo, ni ningú no sap del cert què és. Barcelona, una capital que inspira.